Hola, el dic Pablo i us vull una conferència dels pirates perquè sapigueu com eren, què feien i on vivien. Els pirates vivien dels seus robatoris, eren homes que vivien dels seus robatoris i atracaven normalment els vaixells que anaven d'un continent a un altre amb moltes riqueses. La llei pirata és que no es poden traicionar, eliminen el nom del pirata, reparteixen les tasques del vaixell i fan una bandera. Aquesta bandera és de Don Rockman o Cali Collar, que es va fer molt famós per tenir-la amb les dues espases creuades a sobre la calavera. I també perquè tenia dones, aquí podeu veure, dones al seu equip. Va morir Orcat, que era molt ric i va morir Orcat, que significa que el van penjar i el van matar ofegat. L'Edward England era un pirata que la seva bandera també era molt famosa i també era ric. El Baltimore Roberts era un pirata molt ric, però que no atracava i només els seus atracs ha fet més de 400. Era molt bo i mai capturava i matava i mai bevia rom. És una beguda que hi havia molt alcohol a l'època dels pirates. També estava Edmund Cornwall, que era molt ric i va deixar els pirates perquè es va casar amb una noia. El vaixell té parts que són els camarots, la bodega on tenen tots els menjars i la reserva d'aigua i tot. També està la cabina del capità on fa els seus càlculs i on està quan les veles majors i on estan els altres tripulants, que aquest s'haurà equivocat i estan donant. Aquest va netejar i aquest estarà vigilant. Els atacs moltes vegades atacaven i quan atacaven. Posaven una bandera groga que es mentien perquè significa que hi ha malalts al vaixell i no s'acostaven perquè no es volen contagiar perquè estan malalts. Unes altres vegades es disfressaven de dones per poder-se arrimar i pujar perquè no els descobrissin i atacar. També atacaven amb els ganxos que els llançaven, els agafaven i trepaven per lluitar. I llançaven sofre, que són els pols que si les cremen són molt de fum i tenien por perquè creien que era el dimoni, que venia per ells. L'atac i la fi dels pirates, que va ser entre el segle XVI, que van estar entre el segle XIX, segle XVI, així, més o menys, perquè els vaixells van evolucionar i es van fer més ràpids i el comerç es va anar acabant. I es van fer un vaixell presó, una nau presó, que els agafaven a tots els pirates i els ficaven i les portaven al jutjat. Si perdien perdó, les mataven un cal, però si no, sí que els mataven. Després van anar evolucionant els vaixells amb vapor, que anaven més ràpid i llavors els pirates es van anar extingint. Aquí podeu veure un vaixell dels que abans portaven i aquí un atac. I aquest és un pirata que molt segur que el coneixeu, que es diu Barba Negra, que es posava com unes fustes a la barba i quan les cremava tardava molt en cremar-se i li sortia fum per fer més por. Preguntes?